El tram de Castelló és un projecte trampós. Trampós perquè el Partit Popular ens ho està venent a portes d'unes eleccions com la millora, la solució del transport urbà de la capital de la Plana. Però això és fals. Amb els 100 milions d'euros que ha costat, es podria haver millorat substancialment la xarxa d'autobusos per a connectar els diversos barris, pedanies i polígons de Castelló. Però com el que tracta el Partit Popular no és enfortir el transport públic, sinó que busca la foto electoral, ens trobem amb un tram que liquida línies d'autobusos existents, que es menja el pressupost tan necessari per avançar cap a un projecte de mobilitat amb la participació dels veïns i veïnes i que posa en perill el patrimoni del poble, que posa en perill el Parc Ribalta.